L'expresident del PP i del govern balear, José Ramón Bauzá, ha anunciat avui la seva intenció de tornar a la primera línia de la política autonòmica. Ho ha fet aquest migdia als voltants de la Seu de Mallorca, a un centenar de metres de la seu del Partit Popular, que estava tancada i sense avisar la direcció actual dels populars. Bon dia, José Ramón Bauzá s'ha presentat en solitari davant dels mitjans de comunicació per expressar la seva voluntat de presentar la seva candidatura al pròxim Congrés Regional del PP Balear. Assegura que té prou suports i que ha après dels errors del passat. També ha advertit que li agradaria liderar una llista única. El seu objectiu final és tornar a presidir el govern balear d'aquí a 3 anys. Les he anunciado mi intención de presentarme como candidato a la presidencia del Partido Popular de Baleares porque el verdadero objetivo es lograr la victoria electoral y el gobierno en el año 2019 o bien, quién sabe, si incluso antes. És la notícia destacada d'aquest dissabte 19 de novembre en el que també s'ha anunciat que acaben les excavacions arqueològiques al cementiri de Porreres. Aquest capvespre es donaran per finalitzades les tasques d'exhumació a la fossa comuna de Porreres. La campanya de l'equip d'arqueòlegs es tanca amb el rescat de 52 cossos. Altres 3 cossos no es poden tocar i quedaran enterrats. El presumpte autor de la mort de Celia Navarro, la dona assassinada aquesta setmana a Sant Cotoner, ha passat la primera nit al centre penitenciari de Palma. L'home de 50 anys es va negar ahir a declarar davant del jutge de guàrdia que va decretar presó provisional sense fiança. L'acusa d'un presumpte delicte d'assassinat amb alevosia i acarnissament. I la Policia Nacional ha detingut 5 menors acusats de robar 80 ordinadors a un col·legi de Palma a principis de mes. Els presumptes autors tenen entre 14 i 17 anys i 3 d'ells són alumnes del centre. Després venien els aparells per entre 10 i 15 euros a les barriades de la Vileta, Son Rapinya i Son Roca. Suspès en la segona edició de la Trail de Sant Migjorn, que s'havia de celebrar diumenge de la setmana que ve. L'organització ha anul·lat la prova esportiva en sortida de Serràpita i Meta Santanyí i que passa pels espais protegits a prop del Far de Set Salines. La decisió s'ha pres per l'informe desfavorable de la Conselleria de Medi Ambient que al·lega un excessiu impacte ambiental. I per primera vegada en 30 anys d'història, un guardonat amb el Premi Formigó que atorga el grup d'estudis a la naturalesa ha recollit el premi. Ha estat la consellera del territori d'Eivissa, Pepa Marí, criticada per representar la destrucció del medi ambient. El Premi Sabina, que reconeix el treball en favor del medi ambient, s'ha atorgat a l'Associació de Veïns del Rafal Trobat. I una de les firmes més reconegudes de la indústria menorquina, dins i fora de l'illa, compleix 50 anys. Coinga celebra mig segle de vida amb bona salut. La iniciativa d'un grup de pagesos a mitjans dels anys 60 s'ha consolidat amb una firma que té més de 100 socis i 50 empleats i avui ho han celebrat a les instal·lacions de la firma a Alaior. Els Estats Units d'Amèrica són el principal mercat d'exportació d'aquesta marca de formatges. I al temps d'esports, bon dia. Ho acabeu de veure, M3 Televisió. El Palma Futsal ha recuperat el lideratge de primera divisió després de golejar el top poderós Movistar Inter per 5-0. Els homes de Juanito han fet una exhibició històrica contra el millor equip del món. El Palma Futsal queda com únic equip invicte de la Lliga. El Mallorca ja s'ha concentrat abans de rebre avui capvespre el Sevilla Atlètic a Son Moix. Els homes de Fernando Vázquez cerquen la segona victòria consecutiva per dormir avui en zona de play-off. A primera divisió, el pla fort de la jornada és el derbi d'avui vespre entre Atlètic i Real Madrid al Calderón. D'aquí a poc més de 2 hores, el Barça rep el Màlaga al Camp Nou. I a l'Eurolliga, victòria històrica del Real Madrid al Palau Blaugrana per 39 punts amb un estel·lar Sergi Llull. I a NBA, Àlex Abrines ha anotat 10 punts, la seva millor marca en el triomf d'Oklahoma contra els Brooklyn Nets. Després ho veurem tot.